polla gegantera i a nosaltres mateixos, en la participació, intentar integrar al màxim possible totes les entitats del municipi. Per això hem intentat que aquest remolc sigui una petita representació de totes elles. La fotografia dels gegants que podeu veure ara mateix està realitzada pel grup fotogràfic de Sant Vicenç. Un bon aplaudiment per ells. Moltes gràcies! També ens agradaria anomenar els establiments, els comerços que de manera desinteressada han volgut col·laborar amb la polla gegantera i contribuir i ajudar a que la nostra activitat ordinària i puguem continuar passejant els nostres gegants pels diferents municipis de Catalunya i de fora del territori. Gràcies Green Sport, gràcies Doner Kebab, gràcies al restaurant Turó del Sol, gràcies a Cerveceria, gràcies Farmàcia de la Costa Sala Planes, gràcies a la perruqueria Núria Tarragó, gràcies a la pastisseria de Montal, gràcies a la rostisseria del Montalpar, gràcies al restaurant Esto es México, gràcies a l'establiment Alzina, gràcies a la terraza Don Julio i gràcies al bufet d'advocat Lliuris Fidelitas. Un fort aplaudiment per tot ells. Moltes gràcies!